potenciar les capacitats que tenen els barris, els veïns, les veïnes, per treballar tots els aspectes que tenen que veure amb l'atenció social, amb la solitud, amb els problemes que se'ns creen a les ciutats. No? Ho fem aquí perquè, per exemple, un dels projectes que estem treballant és un gimnàs emocional, treballar les emocions de les persones, perquè treballant les emocions de les persones s'ha demostrat que fa les ciutats més fortes, més resilients, ho hem vist amb el Covid. No? Parlant d'un nou model d'intervenció social, d'un nou model doncs, que se situa en posar en primer nivell la persona i l'apoderament d'aquesta persona com a subjecte actiu de les seves pròpies realitats i sobretot posar en valor els vincles, les relacions comunitàries i la convivència inclusiva. I és aquesta, en aquesta mirada a la que ens situem la Diputació de Barcelona i avui som aquí a Viladecans, doncs justament en un dels municipis que està implementant aquests projectes i que, insisteixo, es convertiran en un model per a altres municipis de la província.